I avui ho fa amb Mateo Sánchez, amb Carlos Tavera, amb Guillermo Esteban i amb Enrique Cuervas, tots quatre cursen tercer de periodisme a l'Autònoma i fan un programa a Ràdio Rubí que porta el títol de Pelotes Fuera. Què tal, joves? Com esteu? Molt bé, molt bé. Tot bé? Sí? Sí. Exàmens bé? Tot bé? Tot perfecte. Tot aprovat. De moment sí. S'intenta. Ja veurem. Tan perfecte? Tot? Existeix? Tot tan perfecte? Home, en el nostre cas no sabem, no? Però... Encara falta alguna nota per allà, em sembla que no tenim clara, però... Sí, perquè hi ha cada professor també, però això seria un tema a part, un altre programa ja. Escolteu, qui és Raúl Agné? L'entrenador del Girona, no? La Girona. Un crac. Ha tingut alguna mena d'aldarull, no molt gran, no? Aquest passat cap de setmana, crec, un partit. En una roda de premsa, després d'un partit, que si no m'equivoco li van preguntar, bueno, li anàvem a preguntar en català en aquesta roda de premsa i ell contestava lògicament en català, i era a Huesca el partit, a Osca, i allà, clar, li deien que si podia contestar en castellà, i ell li deia que si li feien la pregunta en castellà, contestaria en castellà, i que si després volia, doncs traduïa al castellà. Fins que va haver un moment en què no va poder més i va dir que ell contestava com volia i que si no es contestava en català que ell se'n va, no?, de la roda de premsa. I va s'acabar la roda de premsa. I s'ha acabat. Van haver 3 preguntes abans del català que van ser en castellà, el Raúl Agné es va contestar sense problema, va arribar la del català i li van dir escolta, pots fer en castellà? Cap problema, sí, després. No van voler els periodistes d'Osca doncs, atendre a raons i al final doncs, va marxar bastant enfadat. I ben fet, perquè realment va reaccionar bé al principi i després va tenir la decència de dir escolta, doncs no hi ha roda de premsa, si no teniu les meves peticions, no hi ha roda de premsa. I ja està, i va marxar i jo penso que va fer bé. No seré molt original, però és una qüestió que crec que tots la tenim bastant clara. Si algú li hagués preguntat en anglès i hagués hagut aquest rebombori? No. És que ja ho va dir ell, de fet. Ho va dir, sí. Ell ho va dir. Sí, que és veritat. Va dir, si em preguntessin en anglès i jo respongués en anglès, hi hauria algun problema? Oi que no? Doncs per què en català sí? Sí, perquè, per exemple, Guardiola això ho fa, és a dir, ho fa en català i ningú li diu res, si ho fa en anglès ningú li diu res, i si ho fa en castellà ningú li diu res. Per què ho pot fer Guardiola? Perquè és molt mediàtic, i Raúl Agné, doncs per ser l'entrenador del Girona, que no estic desmereixent el conjunt del Girona, doncs no ho pot fer tothom, això, home. És un conjunt català i si li pregunten als periodistes d'aquí de Catalunya és normal. Necessitaran el tall de veu en català, dic jo. Exacte, els mitjans d'aquí. Tampoc és la primera vegada que passa una cosa així, no? El mateix Guardiola li va passar, crec, la primera temporada. I no fa gaire una roda de premsa conjunta de la selecció espanyola Sergio Ramos i Piqué. Exacte. Sí, que diu Sergio Ramos que va ser una broma, que va dir... Sí, després al Twitter, no? Però no va ser una broma. Evidentment, Li mires la cara i no semblava broma. La seva cara no és de broma. O té un humor anglès molt especial, o realment no era una broma. Contestava en andalús, no? Alguna cosa així? Sí que me contestava en andalús, però realment no tenia ni cara de broma ni to de broma. Crec que ell va dir que en un partit de selecció que l'equip rival era molt difícil perquè tots eren internacionals. Una cosa així, Bueno, Sergio Ramos és un noi especial. No hace falta decir nada. No. Si ens posem seriosos, creieu que hi ha gent que encara no ha evolucionat quan parlem de coses com aquesta, en aquest país? Home, qüestions com aquestes aquí hi ha un pesen. rerefons, no? Sí, home, qüestions com aquestes pesen. Sempre estan als cendres de la guerra civil, salvant, evidentment, les distàncies, i aquestes dues Espanyes, entre cometes, que van derivar d'aquesta guerra i de la dictadura que tant ens va patir Espanya. I realment al final doncs, s'han dividit i hi ha encara restes i a sobre amb els temes com per exemple doncs, l'Estatut de Catalunya, amb cadenes que han sorgit recentment, com per exemple Intereconomia, que tot això doncs, s'accentua, no? I al final no sabem com acabarà. És aquesta doble moral entre, diuen que l'Estat és plural, que reconeix la nacionalitat de plurinacionalitat d'Espanya, però que de fet en realitat hi ha molts sectors que aposten per una uniformitat total en favor de la cultura, doncs no sé si dir-la massatària o castellana del centre d'Espanya, i la perifèria queda una mica raconada. Jo crec personalment que és un odi recíproc, perquè també a Madrid hi ha odi cap a Catalunya i Catalunya cap a Madrid, sincerament, perquè jo des de Mallorca he sentit moltes vegades gent que parla molt malament de Catalunya i gent que parla molt malament de Madrid. Mallorca jo crec que és el punt intermedi. Dos no es barallen si un no vol, i si els dos volen barallar, doncs al final es produeix. Hi haurà baralles, sí. Tinc davant meu la Constitució, que per cert està editada en català. En el títol preliminar, l'article 3.3 diu: la riquesa de les diferents modalitats lingüístiques d'Espanya és un patrimoni cultural que serà objecte d'especial respecte i protecció.
Doncs queda tot dit, no?, amb aquest text. És la Constitució espanyola. Clar, però realment al final, doncs, moltes vegades diu... La Constitució diu que Espanya és un també país... diu i que el tens dret a habitatge, Per no? això, Us haig exacte. d'explicar, no? Exacte. I el teu DNI també posa que ets espanyol, però això és que són... Al final no té sentit aquest tipus d'argument. I que hi ha diferents nacions, ho deia abans, i ara hem vist com a l'Estatut l'han tombat per aquest títol preliminar que deia que era una nació, Catalunya. Per tant, això és molt interpretable, tot i que ho digui la Constitució. Raül Agné, per acabar amb aquest tema, anècdota o no? O va més enllà? Què penseu? Bueno, és un precedent. Un capítol més. Jo crec que és un precedent d'aquí, a partir de la seva roda de premsa, es pot mirar de no filar tan prim, no, en aquestes coses. És a dir, està fent una roda de premsa, està contestant en català i no hi ha cap problema. O sigui, en un lloc on es pot parlar en tots aquests idiomes. Si no, que li diguin al Creixell tot això, perquè Jaume Creixell? segurament Històric de les maquetes. l'hagués posat... Volia fer monja, no? Exacte, sí, però per això que l'hagués donat la volta a tot el tema i pot ser que hagués acabat més malament del que va acabar la cosa. Sí. Ja que parlem de futbol, vinga, que sé que us agrada. Barça-Arsenal, crec que és el 8 de març. 8 de març és la tornada, sí. Doncs Com ho veu viure aquesta setmana? Jo ara sóc més optimista que quan va acabar el Si partit. és que sou del Barça, eh? Sí, sí. Jo, tot i així, mallorquí soc del Barça. 3 del Barça jo no, i... però simpatitzo bastant. Molt bé. Soc del Betis, que és pitjor. Doncs això, jo, quan va acabar el partit, ho veia tot negre. El culer cenizo de tota la vida. Típic culer. Sí, pessimista, que ho veu tot fatal. Jo deia, hosti, com ens han pogut remuntar aquest partit. Però ara, clar, veient com el Barça, la trajectòria que porta, jo penso que hem de confiar. És que va ser cosa de 10 minuts. La primera part va ser genial, perfecte pel Barça. Però la segona, 10 Sí, minuts, perquè va canviar tot. hi ha dos problemes en aquest partit. Un, que Valdés doncs, no cobreix bé el pal curt, és un problema que des de juvenil t'ho expliquen si ets porter, que ho has de fer així, però bé, al fi, no ho va fer d'aquesta manera, culpa en aquest cas del porter del Barça, i el segon gol, el gol d'Arshavin, doncs va venir per un problema d'Alves, crec, perquè puja, baixa, té complex de Sergio Ramos, que parlàvem abans, i un altre gol. Guardiola haurà de plantejar una altra tàctica si vol guanyar aquesta eliminatòria, en aquest cas a la Camp Nou, que recordem que a l'Arsenal no se li dona gaire bé les visites a camps que no siguin l'Emirates. Jo vaig trobar a faltar Puyol. Sí, pot ser. Home, sempre es nota. I el que faltarà a la baixa serà, a la tornada, perdó, serà Piqué, Sí. que va veure la groga que no li impedeix jugar. Per tant, a veure qui Ara parlarem de Piqué. Sí. Els canvis, els que pixen Colònia també s'equivoquen? I tant, que es va Molt, equivocar. moltíssim. Sobretot jo penso en el canvi de Villa per Keita. Exacte. Villa jo penso que estava sent un dels millors, si no el millor del Barça. I el va canviar, a mi em va semblar incomprensible aquest canvi, no ho vaig entendre Jo hauria posat a Felai. Home, és que Keita pot ser molt bona persona, molt el que vulguis, perquè ja sabem que Guardiola doncs, l'encanta, sortiria de festa amb ell tots els dies, però es va equivocar perquè treure un centrecampista que és defensiu i per un davanter que t'està solucionant el partit, està doncs, d'alguna manera trobant les diagonals, és una equivocació. I a més va marcar. Però hem de recordar també que és un 2-1 i que és un resultat molt bo. O sigui, Home, queda clar. malament perquè és una derrota, però és un 2-1 al camp de l'Arsenal, que és un equip que ve a jugar també, i vindrà al Camp Nou a jugar. Clar. Però clar, el Camp Nou ha de ser un fortí en aquest sentit. Clar. Suposo que el partit el treurà. Però per un Barça que porta 3 gols per partit aquesta temporada, doncs queda com sap a poc. És la sensació que dona. Jo estic tranquil, molt tranquil. Tu estàs La tranquil, gent no de sé. les illes són gent tranquil·la. Sí, i tant. Ja que parlaves de festa, i a Piqué amb qui li agrada sortir de festa? Ui, Home, tot això és el resultat d'una ingesta abundosa i amb mala qualitat de la premsa rosa, no? Al final, doncs... Recordo haver-ho vist en portada a Mundo Deportivo i Esport. Sí, per això que acaba... Ara, si em dius que és premsa rosa, ho podríem discutir. No, que acaba aquest tipus d'informacions que doncs, d'alguna manera acaparen la premsa rosa acaben fins i tot per arrelar en la premsa esportiva. I realment, doncs, tot això és una... Al final, és un circ, és el que has dit sí. tu, Ramon, que va sortir fins i tot al Mundo Deportivo en portada amb un titular que era Impacto o alguna així, o... No sé, Amb la foto que va penjar Sí. a Twitter, no? no veia res més esportiu. O sigui, I ara fins i arriba un tot si hi ha algú que té la sort o la desgràcia, no sé, de fer una foto de la Shakira i el Piqué donant-se un petó, és $1 milió, es paga això, eh? Sembla una casa d'apostes, però... Abans de que el Piqué pengés la foto al Twitter, la premsa rosa em sembla que donava 150.000 euros per una foto que estiguessin junts. Ara és $1 milió si hi ha un petó de per mig. Però ja està confirmat? Ja ho sabeu? No. Segur? Perquè és això, els El rumors no milió són d'euros notícia. o- No, que que sí, sí, la relació. els rumors no són Ens ho notícia. pot dir la Shakira. Crec que ha vingut avui. Sí, ha vingut amb nosaltres. Shakira, què n'opines tu, Shakira? Si me pagan $1 millón, se lo daré encantada. No, vaya cosa que me ha salido. Mira que no ho volia fer, però al final no heu fet que ho faci, és igual.
Jo m'ho havia cregut, Quique, home. Sí. I a més,